El procés de fusions de caixes a Catalunya ha fomentat l'aparició de noves institucions bancàries que tenen com a propòsit ser més estables i combatre millor els sotracs d'una futura crisi. El procés es basa en la idea que com més grans siguin les caixes, millor. Aquesta també és l'opinió de la directora de l'Associació de Banquers Britànics, Angela Knight, que ha definit la mida d'algunes caixes com les de Catalunya i altres països com a problemàtica en temps de crisi. Els bancs petits i particularment les caixes o mútues han patit moments molt durs durant la crisi. Això ens demostra que la mida pot ser problemàtica en temps difícils. Ens indica que si només et concentres en una zona molt petita, encara que sigui important, tens menys habilitats per controlar un moment difícil que les que tindries amb inversions i una exposició més àmplies. En una entrevista a l'Agència Catalana de Notícies, Knight ha recomanat a les caixes que adoptin estratègies més àmplies per diversificar el seu finançament i no només dependre dels estalvis dels clients. Knight ha defensat les mesures adoptades a l'Estat espanyol per regular el sistema bancari, que segons ella són vitals per tota Europa. De fet, ha celebrat el procés de fusions i ha indicat que, com el Regne Unit, potser en caldran més. La crisi econòmica va afectar de forma especialment dura el sistema bancari britànic. En el procés de recuperació, els grans bancs estan absorbint les petites entitats bancàries, que ja són poques en aquest país.